Bona entrada d'any a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Samfaina Visual. El meu nom és Cesc i com podeu escoltar a partir d'ara, aquesta apassionant aventura audiovisual la continuaré jo tot solet. M'acompanyeu? En el primer vídeo de l'any recuperem les recomanacions. Aquest cop us oferim 7 propostes, 2 pel·lícules i 5 sèries que creiem que us poden agradar pel que fa a animes d'aquesta temporada d'hivern. Comencem! Dos estils de vida diferents, una única manera d'estimar-se. La pel·lícula que us proposem a continuació ja està disponible en doblatge català per tots els subscriptors de Prime Video. Tot va començar aquell dia. José, el tigre i els peixos és una pel·lícula d'animació japonesa romàntica dirigida per Kotaro Tamura i guionitzada per Sayaka Kawamura. Darrere de l'animació hi trobem Bones, estudi conegut per treballar en sèries tan reconegudes com Full Metal Alchemist o Eureka 7. Gràcies a Selectavision, que en té els drets al nostre territori, hem pogut gaudir d'un film de reconegut prestigi internacional. Basat en el relat amb el mateix nom de Seiko Tanabe, la pel·lícula ens presenta per una banda Suneo Suzukawa, un jove universitari inquiet que té entre cella i cella fer realitat el seu somni, i per l'altra a José, una noia en cadira de rodes amb molta mala llet a qui li fa por somiar. El destí farà que aquests dos protagonistes tan diferents acabin topant i Suneo es vegi obligat a compartir part del seu temps amb José. Serà llavors quan el món de José deixarà de ser petit com el seu dormitori per convertir-se en gegant com un oceà. Els somnis i desitjos d'un i altre es veuran amenaçats a causa d'aquesta pluja d'emocions. Amb moltes similituds amb la pel·lícula Antes de ti, aquesta relació freda i àspera evolucionarà fent que els sentiments acabin sortint a flor de pell. Estava fora del meu abast. Tot està fora del meu abast. Masumi Mutsuda i Clara Suarts posen la veu i l'ànima als dos joves protagonistes, deixant-nos un doblatge en català per emmarcar. Però podran la perseverança i l'optimisme de Suneo convèncer José de no renunciar als seus somnis? I podrà José no interposar-se als desitjos de Suneo? No em rendiré. Ni el meu desig. Mai. Ni els meus sentiments per tu. Mai. Ni el dolor ni les llàgrimes, mai. Soc molt feliç. Moltes gràcies. José, el tigre i els peixos és una preciosa història d'amor. Any nou, temporada nova. La sèrie d'animació més popular torna a partir del 9 de gener per alegrar-nos la tarda dels diumenges. La primera part de la temporada final ens va deixar tots amb l'ai al cor. Després de la rebel·lió d'Eren i els seus seguidors, Levi i companyia estan contra les cordes. Més, Pike i Porco Galliard han ideat un pla per alliberar Reiner i pagar els aldeans amb la mateixa moneda. L'illa Paradise serà el tauler de joc i els titans les peces per una batalla final que promet emocions fortes. Per tristesa d'alguns i alegria d'altres, els drets d'emissió d'Attack on Titan en simulcast canvien de mans i passen ara a Crunchyroll, i per tant caldrà passar per caixa si es vol continuar gaudint dels diumenges titànics. L'estudi Mapa, que té un munt de projectes molt interessants aquest 2022, continua al peu del canó demostrant que és capaç de dur un projecte de l'alçada de Shinji. Ningú, tret dels fans que ja s'han llegit el manga, saben què té entre mans Eren. Els seus antics companys i els seus enemics volen aturar sigui com sigui el seu pla d'eutanàsia. Serà ell l'enemic a batre? El dia del judici final està a punt de començar. La veu d'Eren ressonarà amb força aquest mes de gener. Si et va agradar la sèrie Quedes detingut, para bé l'orella que l'anime que ve a continuació et pot interessar. Es diu Policies en acció. Després de molts esforços per entrar al cos de policia, Kawai, la protagonista, s'adona que potser no està feta per aquesta feina i es planteja presentar la seva renúncia. El dia que per fi decideix entregar la placa apareix Seiko Fuji, la nova instructora al càrrec.
que gràcies a la seva imponent presència i la seva actitud professionals vers la gent farà que Kawai canvi d'opinió. Sembla que la seva aventura com a policia no ha fet més que començar. Tot i no saber encara per on aniran els trets, no cal ser molt espavilat per pensar que viurem el dia a dia d'aquestes dues membres del cos policial i de com sobreviuran en una comissaria hostil plena de companys la mar de peculiars. Aquesta comèdia policial de Miko Yasu s'estrena a principis de gener i està animat per l'estudi Madhouse, que entre molts d'altres títols ha treballat en sèries tan conegudes com Death Note, Nana o No Game No Life. Salvant totes les distàncies, una Brooklyn Nine-Nine de dibuixos animats. Un nou anime original creat per l'estudi Cloverworks que ens recorda la pel·lícula Minority Report. Ran, Koki i Shuta són tres amics de la infància que viuen en una illa artificial anomenada Districte 24. En Koki és un noi responsable, políticament correcte i manipulador. Ran és un grafiter antisistema i crac de la informàtica. I en Shuta és un atleta nat que sempre ha somiat en ser un superheroi. Aquests tres joves amb un estil de vida, unes aficions i una personalitat completament diferents sempre han estat junts, fins al dia del fatídic accident. En una societat governada per l'ordre i la llei, on qualsevol detall, per mínim que sigui, es vol tenir sota control, aquests tres protagonistes rebran una misteriosa trucada que els canviarà la vida. La persona que els trucarà és una amiga que creien morta, instant-los a elegir el seu futur. A partir d'aquell moment, cadascun d'ells buscarà la manera de protegir la gent del Districte 24. Seran capaços d'aconseguir el futur perfecte? A continuació, un anime de fantasia gòtica que té com a font d'inspiració les obres de Shakespeare. El seu nom és Requiem of the Rose King. La Guerra de les Dues Roses va veure ascendir en el poder a un monstre, un tirà sanguinari, el primer gran dolent de la ficció moderna, Richard III. Però quant de cert hi ha en tan despiadada fama? Richard, el tercer fill del duc de York, viu convençut d'estar maleït. Refusat per la seva mare per tenir dos sexes, l'única persona que l'aprecia és el seu pare. Per desgràcia, la guerra contra els Lancaster amenaça aquesta fràgil esperança de ser estimat, fet que comportarà que Richard es vegi en l'obligació de complir el desig del seu progenitor, que un York esdevingui rei d'Anglaterra, costi el que costi. Aya Kano, autora del manga Requiem of the Rose King, va crear una versió trencadora de l'obra de Shakespeare, que reflexiona sobre el poder i els rols de gènere. Amb tanta bona rebuda que ara han decidit crear la versió animada. L'estudi JC Staff és l'encarregat d'adaptar aquest anime fantàstic replet de drama, romanç, política, batalles i moltes traïcions. Si el seu argument és fidel a l'obra de la seva autora, segur que ja té molt de guanyat. Som molt pesats amb aquesta sèrie, però és que no ens falta raó. Ara que s'estrena la segona part, heu de veure Ranking of Kings. La sèrie revelació del 2021 continua amb força aquest 2022, amb la seva segona part. Wit Studio ha aconseguit que un anime desconegut com Osama Ranking es faci un lloc entre els totpoderosos Guardians de la Nit i Attack on Titan. I no és d'estranyar veient la grandesa de cadascun dels seus personatges. Les coses a Palau sense Boji s'han complicat de manera exponencial. Miranjo s'ha fet amb el poder i ara el seu equip de criminals governa el castell i, en conseqüència, el regne de Bose. Els que estan en contra s'han proposat derrocar-la. La cursa per fer-se amb la corona tot just acaba de començar. Tot i ser sormut i esquifit, Boji demostrarà a tothom que per ser el millor no cal ser el més fort i que amb l'ajuda dels seus amics i el seu talent innat serà capaç de tot. Ara Boji haurà demostrat tot el que ha après en l'art del floret gràcies al mestre Despa, per tal d'enfrontar-se a Oaken, el rei de l'espasa de l'inframón.
Prepareu els vostres mocadors perquè el tàndem Boji-Kage ens tornarà a deixar sense llàgrimes. Sota l'aparença d'anime infantil s'amaga una gran sèrie amb uns valors molt profunds. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però us prometem que tornarem amb més i millor. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal de YouTube si encara no ho heu fet i seguiu-nos al nostre Twitter i Instagram. Fins la propera!